Fa 4 anys, el vot valent de milers de persones va produir un canvi polític tan desitjat com necessari. Gràcies a això, des de la Generalitat hem millorat la vida de la gent. Estem fent justícia amb les víctimes de la crisi, hem protegit el territori, lluitem contra el canvi climàtic i ara som exemple de bon govern. Per això, i tot el que queda per fer per la felicitat de les persones, avui torne a demanar el teu compromís, perquè amb el teu vot serem imparables.